Han arribat de tot Catalunya. Integrants de més de 160 entitats i plataformes en defensa del medi ambient han participat a la manifestació d'aquest matí per denunciar 440 conflictes mediambientals que afecten el territori. Antenes no! Principi de precaució! Antenes no! Principi de precaució! Abans de començar la marxa, han situat en un mapa de Catalunya dibuixat a terra cadascun d'aquests conflictes ecològics. Els manifestants demanen un altre model de país i un canvi radical en les polítiques mediambientals. Que prioritzi les necessitats del territori, de les persones que hi vivim i la protecció del medi ambient davant dels interessos de les grans corporacions i els interessos dels grans lobbies econòmics que a nivell d'edificació, a nivell d'energia, de tractament de residus són les que marquen la política del nostre govern i això no pot ser. Demanen un canvi de model perquè consideren que no se'ls escolta i que les administracions no els fan cas. Nosaltres som la plataforma No Fem el CIM. El CIM és un centre integral de mercaderia el que vol fer la Generalitat al Baix Penedès entre l'Arbós, Sant Jaume i Banyeres. Nosaltres diem que ja d'una vegada es faci parc natural i que es protegeixi com cal Collserola. No volem la connexió de xarxes ni volem els transvasaments, ni canal Xerta-Sénia ni per aquí a Barcelona. La manifestació ha acabat a la plaça Sant Jaume amb la lectura d'un manifest i el lliurament al Palau de la Generalitat d'una postal gegant on es recullen les principals reivindicacions dels grups ecologistes.